Bona tarda, gràcies per ser aquí. Us presento la quinoa. Ha viatjat milers de quilòmetres abans d'arribar als vostres plats. Cada cop que mengeu quinoa, un peruà és més pobre. Us presento el blat blanc, una espècie silvestre que creix per tot arreu. Fa dècades que tractem d'eliminar-la amb herbicides que llancem per tots els nostres camps. Tanmateix, el blet té unes fulles que són similars a les de l'espinac. Podríem rebatejar el blet com un espinac d'estiu. I, a més, les seves llavors són equivalents que les de la quinoa. Per tant, per què no recuperem blets en lloc de menjar quinoas? Per això avui parlarem de les plantes oblidades i per què són tan importants per transformar allò que hi ha darrere del que mengem. Perquè com a societat, tots i totes vosaltres, no en sou pas una excepció, em sap greu dir-vos-ho, tenim 5 grans reptes que hem d'afrontar. La crisi climàtica, el col·lapse de les cadenes de subministrament globals i la crisi energètica, la pèrdua de biodiversitat i de serveis ecosistèmics. I també, és clar, el despoblament rural i la crisi econòmica. Tots aquests 5 grans reptes estan estretament relacionats amb què hi ha darrere del que mengem. Però comencem. Quin context tenim? Com són els nostres sistemes alimentaris? Tenim uns sistemes alimentaris que són globals. Tenia una dada preparada, però que la canviarem. Podríem dir que el 60% dels aliments que consumim han viatjat milers de quilòmetres abans d'arribar als vostres plats. Però us puc dir, sense cap por d'equivocar-me, que tots els aliments del vostre últim àpat han viatjat milers de quilòmetres abans d'arribar fins aquí. Tanmateix, tenim centenars, milers de plantes oblidades que podríem recuperar per canviar tot aquest model. I per què és tan greu aquesta concentració de poques plantes que alimenten pràcticament tot el món? Doncs perquè tenim unes grans empreses que no només controlen les llavors i per tant decideixen què plantem, sinó que també estan controlant els herbicides i els fitosanitaris amb els quals hem de cuidar els nostres cultius. I també estan decidint com són els adobs amb els quals les hem d'adobar. Per tant, si viatgeu, trobareu que un supermercat del Perú, de la Xina, del Marroc, d'Alemanya, tindrà mangos, plàtans, advocats, arròs, patates. Estem perdent diversitat gastronòmica. Estem empobrint el paisatge gastronòmic d'arreu del món. Perquè tot allò que mengem, majoritàriament, bé, de milers de quilòmetres. I per què ens passa això? Doncs perquè on vivim? Si féssim la pregunta, qui de vosaltres viu en una gran ciutat? A Catalunya, més del 70% de les persones viuen a l'àrea metropolitana de Barcelona. Què vol dir? Que obren la finestra, veuen els contenidors, el camió de la basura, aquella façana grisa i aquella paperera d'on ha regalimat la merda de gos que ha llançat el veí o la veïna. Estem totalment desconnectats, desvinculats del que passa més enllà de les fronteres de ciment i asfalt. I per això ens hem acostumat que de menjar n'hi ha molt. A tot arreu i a preus barats. Alerta. Menjar barat potser surt car, però no ho sabem pas. I aquest menjar barat que trobem a tot arreu, a nosaltres també ens costa molt barat. Perquè no paguem realment tot el que val. I com que no som conscients de què hi ha darrere el que mengem, ens trobem amb la tercera situació. Quan sortim de cap de setmana, anem a comarques, anem al Pirineu, anem al Delta de l'Ebre, anem a Tarragona, diem, que bonic, que maco que és tot això que estem veient. I sí, és molt maco, però no ho sabem llegir. Estem en el moment de la història en què segurament sabem més llengües. Som políglotes. Parlem anglès, xinès, àrab, català, castellà, francès. Però hi ha una llengua
que l'hem desaprès. Total i absolutament. No sabem llegir el paisatge. I com que no sabem llegir aquest paisatge, l'entenem com un parc temàtic. Jo, per què he de recollir aquell paper? Perquè si al parc de Barcelona me'l recullen? Quan vaig al bosc a buscar bolets, algú altre me'l recollirà. Jo, per què m'he de preocupar que hi hagi pagesos i pageses? Total, a les meves lleixes del supermercat sempre hi ha una gran quantitat d'aliments. I aquesta és la realitat que tenim. I amb aquesta realitat hem d'afrontar els 5 grans reptes que comentàvem abans. Crisi climàtica. Ja ho sabem prou, què ha passat aquest estiu. Cada cop plou menys i plou quan li dóna la gana. Per tant, si tenim un cultiu que hem de regar, cada cop tindrem menys aigua. I si tenim menys aigua, tindrem menys menjar. Col·lapse de les cadenes de subministrament globals i crisi energètica. D'acord, sí, la factura de llum és més cara, això ho sabem tots. Però som conscients com s'ha incrementat el cost de transportar un contenidor de soja per engreixar els nostres animals des de l'Amèrica del Sud fins aquí? Molt, moltíssim. I espereu-vos el que vindrà. Som conscients de que potser ja no té sentit que una pera cultivada a Catalunya viatgi fins a l'Amèrica del Sud per posar-se dintre una llauna i torni a arribar en forma de pera amb almíbar als supermercats catalans? Clarament estaríem d'acord que això no té sentit. Pèrdua de biodiversitat i de serveis ecosistèmics. Però a qui li importen les plantetes dels animalets? Sí, 4 friquis que tiren fotos a papallones. Sí, sí, molt bé, però fem un exercici. Heu plantat mai una tomaquera? En una torreta? En un test? Segurament molts de vosaltres sí. A tots ens agrada jugar a intentar ser hortolans. Però aquella tomaquera ha fet gaires tomàquets? Difícilment. Estava trista. Se sentia sola. L'heu pogut regar, cantar, l'heu pogut anar a saludar fins i tot abans de dir bon dia als vostres fills. Però estava massa sola. Li faltaven les herbes en les quals podrien viure les marietes. I aquelles marietes seran les que, quan hi havia pogor, haurien pogut anar a atacar a la tomaquera. Si perdem biodiversitat, estem perdent. Estem podent perdre més del 75% dels aliments que consumim habitualment. I, evidentment, si anem a comprar i comprem llet al preu de fa 40 anys, estarem molt contents. Però si produïm llet i l'hem de vendre al preu de fa 40 anys, estarem contents i contentes? Segur que no. Per tant, tindrem una crisi econòmica vinculada a l'entorn rural i si jo no puc viure al poble, marxaré. I per tant, els pobles es quedaran sense els jardiners i arquitectes, que són els pagesos i pageses. Hem dibuixat l'escenari, res de nou. Com, en aquest context, podem transformar els sistemes alimentaris tot recuperant les plantes oblidades? Mireu, si plou menys, els enciams se'ns espigaran. Pel seu costat hi creix una planteta que es diu verdolaga, que a més té unes tiges que la fan cruixent. I no només és cruixent, sinó que l'aigua que acumula la fa resistent a la sequera. Si en lloc d'haver-nos d'alimentar d'aquella pera que viatja de Catalunya al Perú amb un vol transatlàntic, aprofitem la pera manyaga, la pera closca de roure, la poma del ciri i totes les varietats que tenim aquí. Aquestes varietats, sabeu què els semblarà quan es col·lapsin les cadenes de subministrament globals, quan els vaixells amb aquests grans contenidors no puguin arribar a casa nostra? Riuran, s'ho miraran amb un somriure, perquè estem parlant de varietats, de plantes silvestres, que si quelcom tenen és que són locals. I el paisatge? Com aconseguirem incrementar la biodiversitat dels nostres paisatges? Doncs passarem d'un paisatge pintat de blanc i negre, en què tot és bosc i el bosc tot és igual, en què tots són camps i els camps tots són iguals. I si tanquem els ulls en aquest paisatge, hi ficarem molts nous colors. Un camp de roselles, un camp de malves, un camp de mostassa, de color groc, un camp de calèndules, de color taronja, un camp de blets, de color verd. I així anirem fent que aquest paisatge que s'ha anat empobrint cada cop sigui més viu i més divers i ens proveeixi de serveis ecosistèmics. Tot allò que les persones necessitem per poder viure i que ens proveeix el territori. I despoblament rural? Com podem combatre el despoblament rural? Coneixeu un poble abandonat? Imaginem-nos aquell poble on abans hi havia un balcó,
on la senyora Lola plantava flors. A sota hi tenia un ramadet de cabres que pasturaven l'hort del davant. Al costat és on hi havia els fruiters, amb una pera, un albercoquer i un cirerer. La senyora Lola es va fer gran i el seu fill, clar, li pagaven les peres el mateix preu que fa 40 anys i se'n va anar a estudiar a ciutat. Però resulta que el fill del fill de la Lola, el net, diu, ostres, potser que torni a casa de la padrina, potser que torni a les arrels. I resulta que aquelles ortigues que la padrina sempre havia eliminat i que creixien soles, perquè les ortigues creixen soles, no les hem pas de plantar, doncs, per què no en faig un pesto i me'l menjo? Per què no les asseco i en faig una infusió? Per què no les faig macerar amb aigua i en faig un adob que permeti que les tomaqueres d'aquella torreta que parlàvem abans creixin millor? I a més, d'aquella perera que la padrina va plantar i que encara hi és, les peres es tornen lloques, se'n fan molt bé de seguida. Però sabeu què? Les agafaré i les ficaré en conserva, però sense que hagin d'anar fins a Sud-amèrica i tornar. Ho faré jo, a la masia de casa. I de pas, aquell corriol que s'havien buscat des que la meva padrina no hi era, el desbrossaré. I podré tornar amb aquella font que quan jo era petit rejava aigua cristal·lina i que ara de nou els meus nets podran tornar a gaudir. I així, matem dos pardals un sol tret, perquè hi haurà gent que visqui als pobles, si aquestes persones poden viure als pobles. Podeu pensar que això és utòpic, però estigueu segurs i segures que això passarà. No en tingueu cap dubte, tampoc tenim cap altre remei. El decreixement, aquesta paraula, tabú, que tots i totes podem pensar, però que ens fa cosa verbalitzar, de creixement, de consum, de recursos materials, passarà perquè el nostre planeta és finit. I en aquest context tenim aquestes herbes, aquestes varietats que podrem aprofitar, perquè quan tot això que ve de fora no pugui ser una realitat, ens haguem de fixar només en la realitat d'avui. I aleshores sortirem de casa, al mig d'una gran ciutat, on hi seguirà havent contenidors, cotxes, embussos, fum i estrès. I anirem a sopar amb la família, els amics, la parella, en aquella hamburgueseria que tant ens agrada. L'hamburguesa, l'hamburgueseria, hi seguirà sent, sense cap mena de dubte. Però quan nosaltres entrem i degustem aquella hamburguesa, si hem aconseguit recuperar les plantes oblidades, allò que hi haurà darrere de cada mossegada serà totalment diferent. Jo em demano una hamburguesa completa, sisplau. Però aquella hamburguesa completa ja no tindrà un pa que la farina del qual ha estat plantada a Centre Europa amb grans extensions on només hi ha blat. Vindrà d'aquí a la vora, de casa del Pep, que ha recuperat la xeixa, l'espelta i el sègol, tres varietats que creixen amb molt poca aigua. I a més, a sobre d'aquell pa, no hi haurà quinoa. La quinoa ja no ens vindrà del Perú. Ja no podrem dir aquella frase, cada cop que menges quinoa, un peruà és més pobre. Perquè hi haurà llavors de blet, aquella herba que en lloc d'eliminar-la, l'haurem passat a convertir en un recurs. I el Josep, aquí sota, a la tossa, haurà decidit que li surt més a compte plantar quinoa i plantar blets que no pas arrencar els blets per plantar-hi cereals. L'hamburguesa, em sap greu, no serà a Nebraska, no tindrà tant de glamour, però serà una hamburguesa de vedella de l'Albera. Unes vedelles petitones, rabassudetes, que s'alimenten només a dintre del bosc. Aquí de la Rubió en tenim un ramat. Nosaltres, quan ens la mengem, estarem ajudant que els nostres boscos tinguin menys combustible i, per tant, que quan hi ha un incendi, cremin menys. No es pot entendre una hamburguesa sense la típica rodanxa de tomàquet. La rodanxa de tomàquet ens la portarà la mateixa persona que abans del canvi, el Mohamed. Però una altra cosa important haurà canviat. El Mohamed treballava al sud, a la zona del Campo de Dalias, província d'Almeria, amb grans extensions on tots són hivernacles, el mar de plàstic, en diuen, que contaminen les aigües i empobreixen la seva població. Però el Mohamed se'n va cansar i va decidir anar a Sant Feliu de Llobregat, parlar amb un pagès que s'estava a punt de jubilar i que li va cedir les terres. I ara el Mohamed
planta tomàquets de cupons, tomàquets de Montserrat, tomàquets del pare Benet, que ens els porta fins a l'hamburgueseria, ell mateix, sense que hagin de viatjar centenars de quilòmetres, ni sense que contaminin aigua, ni empobreixin els paisatges. I, evidentment, en una hamburguesa hi ha aquella fulla de color verd que moltes vegades, fins i tot, la separem. Perquè diem, bueno, jo vull una hamburguesa amb els altres condiments. Aquest enciam que no té gust de res, a qui li interessa? Pràcticament a ningú. Bé, passarem, doncs, d'aquell enciam iceberg. Perfecte. Us heu d'imaginar extensions. Desenes de camps de futbol on només hi ha aquest enciam. Aquest enciam el traurem del nostre mapa. Però, en canvi, el canviarem per l'enciam dels Tres Ulls, per l'enciam de la Maria Oliva, per l'enciam francès, per l'enciam del sucre. Varietats que potser no són tan boniques, però que quan plou menys, viuen més. I, a més, abans ens esforçàvem per eliminar l'herba que creixia entre aquells enciams. I ara això no ho farem. Agafarem les roselles, les xicoies, les verdolagues, les cosconilles, i sí, les arrencarem, les eixarcularem, però no pas per llançar-les. Les posarem en aquesta hamburguesa perquè ens donin aquell matís cruixent, aquell matís amarg, aquell matís dolç o aquell matís salat. I serà aleshores quan en aquell bar, amb la mateixa companyia, amb la mateixa il·lusió, estarem fent el mateix acte que fèiem abans. Agafarem aquella hamburguesa completa que tant ens agrada. La compactarem ben compactada. Vigilarem de no perdre cap dels ingredients. La lavarem, la situarem davant de la nostra boca i farem una queixalada. Serà tant o més bona que abans, però sobretot a cada queixalada estarem ajudant a canviar el que hi ha al darrere. Estarem ajudant a transformar la manera que tenim de produir i consumir aliments. Estarem ajudant a poder tenir sistemes alimentaris locals i sostenibles. I, en definitiva, haurem recuperat les plantes oblidades i farem possible deixar un món una miqueta millor del que l'hem trobat per les generacions futures. Moltes gràcies.